La Biblioteca del Districte 5è i el Banc dels Aliments es podrien traslladar al Pla del Bonaire. L'Ajuntament aprova l'expedient de permuta amb l'Institut Català del Sol, propietari dels locals de la carretera de Matadepera, antigues seus de l'Avan i la Federació Catalana de Futbol. Neix el Braillebook, el primer llibre electrònic amb braille i portàtil amb una sola mà. L'ha creat el terrassenc Carlos Madulell. L'aparell identifica el format del llibre el tradueix en braille i en permet la lectura amb una sola mà. En esports, el Terrassa Futbol Club ha de fer bo el punt aconseguit a Palamós guanyant el Júpiter, equip que visita aquest diumenge a l'Olímpic. L'equip agarenc, que està a 5 punts per sobre dels llocs de descens, està obligat a vèncer els barcelonins per fer un pas important per la permanència. Joe, Xavi, Arnau i Òscar són baixes per aquest partit. El Centre Cultural acull fins al 30 de maig una exposició que mostra produccions editorials del bàndol republicà durant la Guerra Civil. L'exposició forma part dels actes del 40è aniversari de Pedagogia de l'Espectacle. Bona nit, què tal? La Biblioteca del Districte 5è i el Banc dels Aliments es podrien traslladar al Pla del Bonaire. L'Ajuntament ha aprovat l'expedient de permuta amb l'Institut Català del Sol, propietari dels locals de la carretera de Matadepera, antiga seus de la Fundació de l'Associació Avant i la Federació Catalana de Futbol. La Biblioteca del Districte 5è i el Rebost Solidari es podrien traslladar a la carretera de Matadepera, als locals de l'Incasol, L'Ajuntament va aprovar la setmana passada l'expedient de permuta amb l'Institut Català del Sol, que com a contrapartida es queda unes finques de titularitat municipal al carrer Pi Margall que destinarà a habitatge social. Des de fa anys, el govern té pendent de resoldre la situació de la BD5, que físicament està dins de les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Ara podria ocupar la planta baixa de l'edifici de la carretera de Mata de Pera, de 2.000 metres quadrats en total, la planta soterrània podria acollir el magatzem del rebost solidari, ara en uns locals de l'Avinguda Mazzarello, a Can Aurell. Són dues propostes, però se'n podrien afegir altres en els propers mesos. L'edifici de l'Incasol va ser construït als anys 80 i concebut com a mercat del Pla del Bon Aire, un projecte que mai no va ser realitat. En aquests anys ha tingut diversos usos, com les seus de l'Avant Amics de la Neurologia i de la Federació Catalana de Futbol. El 2011 s'hi va projectar l'alberg per a persones sense sostre a l'Andana, però es va traslladar al centre per la forta oposició veïnal. Nosaltres el que voldríem és que el que anés allà doncs, eh, donés, molt, donés vida, és a dir, que tingués un ús eh, intensiu. Eh, més que res perquè aviam, és un edifici que ha estat, com deia abans, eh, la major part del... De, de, és un edifici que té aproximadament 30 anys, doncs la major part d'aquests 30 anys ha estat buit. Ha estat la veritat és que, i últimament, a més a més de bastant degradat. Ha donat una, jo crec que, bueno, una molt mala imatge. No? La Junta de Govern de divendres passat també va aprovar demanar a la Diputació que analitzi el diòxid de carboni en les proximitats dels centres educatius en hores d'entrada i sortida. Es començarà per l'escola al vapor i s'anirà ampliant a les escoles que es percebin més afectades per l'ús dels vehicles dièsel. Alguns ja tallen el trànsit al carrer a les hores d'entrada i sortida. Canviem de tema. El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa ha demanat ajuda a la Comissió de Salut de la Generalitat. Els seus integrants volen compareixer davant la comissió per assenyalar els errors de gestió i trobar una solució que no signifiqui noves retollades pel personal. Per la seva banda, UGT creu que el dèficit de l'hospital és intencionat. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa ha fet arribar un escrit a la presidenta de la Comissió de Salut del Parlament, Alba Vergés, on expliquen la situació que estan vivint els treballadors i demanen compareixer davant la comissió per trobar una solució sense que afecti a les condicions laborals ni retributives de la plantilla. Actualment, la direcció de l'Hospital de Terrassa està negociant amb el Departament de Salut un pla d'empresa que inclou noves retallades als treballadors. El Consorci Sanitari té unes pèrdues acumulades de 33 milions d'euros i una previsió de tancar el 2016 amb 8 milions més de dèficit. El comitè calcula que les noves mesures proposades per la direcció representarien un estalvi d'entre 600.000 euros i un milió. Això no solucionaria el problema, creuen, i significarien que el Consorci seria l'únic centre concertat a Catalunya en el que s'efectuarien nous ajustos. Els treballadors recorden que en els darrers cinc anys s'han retallat 40 milions d'euros del pressupost que han sortit directament del sou dels treballadors 36,8 milions per això el comitè vol arribar a tots els estaments per assenyalar els errors de gestió el tracte injust rebut i poder revertir la situació diuen d'altra banda el sindicat ugT ha fet balanç de la situació de la sanitat a la comarca i entre altres coses el secretari comarcal Josep Sant Cristòfol, ha dit que el dèficit del Consorci s'ha creat artificialment i intencionadament. Nosaltres ja considerem que això són dèficits artificials, o sigui, són dèficits volguts, o per què no ho sabem, però són dèficits pretesos. Sant Cristòfol ha argumentat que el Parc Taulí deriva cada any 2.500 intervencions quirúrgiques a centres privats, cap al Consorci Sanitari, un hospital públic situat pràcticament al costat. Es portarà al ple per aprovar-lo, però abans l'Ajuntament vol explicar-lo a les entitats ciutadanes. Estem parlant del pacte per la neteja, que ha començat ja a arribar als districtes. Per exemple, aquest dijous s'ha fet la primera sessió informativa al Centre Cívic Montserrat Roig, abans la idea d'implicar tothom. El Centre Cívic Municipal Montserrat Roig ha donat el dret de sortida a les presentacions que fins al 19 de maig es faran a Terrassa per tal de donar a conèixer les entitats ciutadanes el contingut de la proposta de pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus. Aquestes presentacions van a càrrec del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i dels presidents i coordinadors de districte. Amb elles es vol ampliar i millorar el document del pacte amb els suggeriments i aportacions d'entitats, organitzacions i del conjunt de la ciutadania. El passat mes de gener, l'alcalde Jordi Ballart va presentar el pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus un acord que vol implicar tots els grups municipals, els agents socials i el conjunt de la ciutadania. El pacte inclou un pla que recull un increment pressupostari de la dotació d'Ecoquip d'un milió i mig d'euros. També cobreix la contractació indefinida de 17 persones i l'increment de costos de personal, el tractament de la fracció resta i el pagament del cànon de residus. També s'han aprovat recursos per a l'adquisició de dues escombradores, vuit vehicles per a la neteja viària del municipi i la recollida de residus sòlids, a més de la rehabilitació de dos camions de recollida de residus. El pacte es presentarà també al plenari del Consell Municipal de Medi Ambient i, posteriorment, està previst elevar-lo al ple municipal per a la seva aprovació. En el darrer trimestre s'ha menut a Catalunya 500 vehicles elèctrics. És una dada que apunta que la compra d'aquest tipus de vehicle menys contaminant està augmentant. Segons el terrassenc Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat, Catalunya disposa d'una de les xarxes de punts de recàrrega més densa d'Europa, amb 600 punts. El Museu de la Ciència i la Tècnica ha rebut la visita aquest dijous del conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, en el marc de la jornada sobre el vehicle elèctric. Rull ha estat acompanyat pel tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, Marc Armengol, i pel president de Circutor, Ramon Comelles, empresa ubicada a Vila de Cavalls i cap de Ventirà, en la fabricació de punts de recàrrega per a cotxes elèctrics. El Consell hi ha reafirmat el compromís del govern català per lluitar contra el canvi climàtic i l'aposta de la Generalitat pel cotxe elèctric com un instrument útil per fer-ho. Ho fem a través de línies d'ajut per tal que, per exemple, les flotes de vehicles de la Generalitat de Catalunya o dels ajuntaments puguin ser vehicles elèctrics, garantint que els peatges de la Generalitat de Catalunya són gratuïts al 100% per als cotxes elèctrics. Rull ha dit que el país està preparat per acollir un parc creixent de cotxes elèctrics que és actualment d'uns 4.500. En el darrer trimestre se n'han venut 500. Segons el conseller, Catalunya disposa d'una de les xarxes de punts de recàrrega més densa d'Europa amb 600 punts som dels països que estan més ben preparats per a aquests punts de recargues elèctriques del sud d'Europa. Hem fet un esforç molt, molt important. De fet, tenim empreses de referència aquí al Vallès, aquí a la comarca de Terrassa, com és Circutor, que ha tingut un paper molt preminent en aquest, en aquest sentit. I, per tant, estem ben preparats per tal que, si hi hagués un creixement considerable d'aquesta flota, que volem que hi sigui, doncs hi ha infraestructura suficient des d'un punt de vista de punts de recàrrega per fer-hi fer, per fer front. La jornada sobre el vehicle elèctric segueix en aquest divendres amb xerrades dirigides a particulars interessats en aquest automòbil. I és que el vehicle elèctric és avui dia una alternativa real i atractiva. Tot i així, la seva implantació genera encara algunes inquietuds. Per mirar de resoldre aquests dubtes, dins del programa Som Elèctrics, que s'està fent al Museu de la Ciència, aquest divendres s'ha celebrat una jornada destinada principalment a aquells usuaris interessats en valorar l'adquisició d'un vehicle elèctric. L'alcalde Jordi Ballart ha destacat el compromís de Terrassa per potenciar i desenvolupar iniciatives dins del camp de la mobilitat elèctrica. Per la seva banda, el conegut meteoròleg Francesc Mauri ha pronunciat la conferència 3.500 km al mes en cotxe elèctric conductor d'un vehicle d'aquest tipus des de ja fa un parell d'anys, Mauri ha explicat els avantatges d'aquest tipus de mobilitat sostenible a través de la seva experiència. Penso que a nivell municipal eh, falta molt per fer. Eh, en el cas d'aquí de Terrassa trobo a faltar doncs, el que fa a Barcelona, és a dir, que les zones blaves per exemple, siguin gratuïtes pel vehicle elèctric o que carrils bus com el de la Rambla, que tenen poca circulació, puguin donar visibilitat al vehicle elèctric. Es tracta fins i tot de fer-li propaganda gairebé i que la policia local, les brigades, etc., apostin clarament pel, pels vehicles elèctrics. Els republicans terrassencs han decidit atorgar els premis Gorra Frigia d'aquest any al jurista terrassenc Carles Viver i Pissunyer. El docent Agarenc és actualment president del Consell Assessor per a la Transició Nacional. Com a símbol contrari als valors republicans, Esquerra ha triat en aquesta tretzena edició a Societat Civil Catalana. En el marc del 85è aniversari de la proclamació de la República Catalana, la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya ha fet entrega aquest dijous dels premis Gorra Frígia i Guillotina. El jurista i docent terrescent, Carles Pibé Pissunyer, president del Consell Assessor per la Transició Nacional, ha estat guardonat amb el Gorra Frígia, el qual ha estat entregat pel senador Bernat Picornell, l'exregidor del PSUC, Roc Fuentes, i l'actual portaveu del grup municipal d'Esquerra, Isaac Albert. Són dos premis, un premi positiu, el Gorra Frígia, que el que fa és eh, defensar els valors republicans i se'ls hi entrega i se'ls hi dona a persones o entitats que durant l'any s'han caracteritzat per defensar els valors de fraternitat, de solidaritat, d'igualtat, eh, de respecte a la, a la ciutadania. I el Guillotina, que és evident un premi simbòlic, el nom, en record de, de, de la República Francesa, s'entrega a entitats o a persones que s'han caracteritzat bàsicament per tot el, per tot el contrari. En aquest cas, el Premi Guillotina ha estat atorgat per unanimitat del jurat a l'entitat Societat Civil Catalana. L'organització ha justificat la decisió entenent que aquesta plataforma representa perfectament el contrari dels valors republicans. El regidor Carles Caballero, president del jurat, s'ha referit a les dificultats a l'hora de decidir el veredicte. Pel que fa a l'elecció, les dues són molt difícils. En el cas del Premi Gorra Frígia, perquè normalment hi ha poques candidatures, en el cas del Premi Guillotina, perquè n'hi ha tantes i els seus candidats i candidates han fet tants mèrits normalment per rebre el Premi Guillotina que també tenim molts problemes. Prop d'un centenar de persones s'han congregat a la Societat Coral Els Amics per presenciar un acte de caràcter clarament festiu. Finalitzada l'entrega de premis, la celebració ha continuat amb un sopar entre tots els assistents. Us parlem d'una nova patent batejada com a Braille Book. Es tracta del primer llibre electrònic en braille i portàtil amb una sola mà. L'ha creat el terrassenc Carles Malodell, que va guanyar el Premi Lluç el 2014 amb aquest projecte. L'aparell identifica el format del llibre, el tradueix en braille i en permet la lectura, com dèiem, amb una sola mà. El terrassenc Carlos Madolell ha ideat un aparell electrònic que permet la lectura en braille en qualsevol lloc i en qualsevol moment. És, de fet, un llibre electrònic per a persones invidents. Al mercat ja n'existeixen, però són massa grans, del tamany d'una tablet i costosos. Amb el geny de Madolell, anomenat Braillebook, l'invident podrà llegir només amb una mà ...mentre amb l'altre porta el bastó o el gos pigall. Bueno, lo que necesitaban sobre todo era un dispositivo... ...muy pequeño, portátil, porque lo que decimos... ...la línea de son muy grandes, mm. pero sobre todo en braille. O sea, en, actualmente está el audiolibro, que son pequeños... ...pero querían algo que ellos pudieran leer. El BrailleBook és molt petit. Amb una corretja s'ajusta el dit polsa... ...i permet que els altres manipulin l'aparell. El lector podrà eh, introduir los libros a través d'un micro USB... ...o a tarjeta, tarjeta micro, eh, micro SD o por USB... Se, eh, se guardará en la memoria y nosotros podemos elegir en, en qué, qué texto queremos leer y en qué, desde qué punto gracias a las botoneras uh -huh. también podremos regular la velocidad a través de una, un regulador nosotros en con Breakbook, lo que hacemos es descargamos el documento en el BrailleBook y él solo es capaz de identificar qué formato tiene uh -huh. y codificarlo a, a Braille el invidente con solo poner el dedo de forma estática encima de la pantalla podrá ir leyendo uh -huh. cómo porque el texto va pasando por la pantalla Haciendo que el invidente, cuando solo pone la mano de forma estática, pueda realizar una lectura. Con una sola mano. Esto significa que puede ir por la calle andando, con el perro guía o con el bastón, y pueda ir haciendo una lectura tranquilamente de una forma muy cómoda. Este sistema es revolucionario para ellos, porque actualmente no, no habían probado nada similar. El Brave Book, que aquí veiem en forma de maqueta, va ser el projecte guanyador del concurs de joves emprenedors i youth del Banco Santander el 2014. En aquests moments està en desenvolupament i s'espera llançar una campanya a la tardor per posar-lo a la venda a finals d'any per 250 euros. L'11 ja s'hi ha interessat i serà un dels distribuïdors. La plaça de Torre Sant ha acollit aquest divendres la diada de commemoració del Dia Internacional del Poble Gitano. S'hi han celebrat diverses activitats, especialment dirigides als més petits. També s'ha volgut visibilitzar que des del col·lectiu s'està intentant sensibilitzar els joves per a que continuïn amb els estudis un cop acabada l'etapa obligatòria. La jornada ha estat organitzada per l'Esplai Tramola amb el suport de l'Ajuntament. El regidor de Joventut i la regidora dels, eh, del Districte 2 s'hi ha costat una estona. I l'Escola d'Educació Especial alPI ha obert les portes perquè els pares i mares puguin veure de primera mà quines són les activitats que fan els seus fills. El centre escolar és una de les tres escoles d'educació especial que hi ha a Terrassa. A l'Escola d'Educació Especial Alpí, a Mocenoms, hi van cada dia 34 alumnes amb diversos graus de discapacitat. Cada any per Sant Jordi obren les portes perquè els pares i mares puguin veure l'activitat dels seus fills, però aquest any cauen dissabte i per això la jornada s'ha avançat uns dies. També hi poden anar pares i mares a les escoles que col·laboren amb el PI, com Bedruna Vall, el Bisbat d'Egre i el Conservatori. La tipologia de l'alumnat són alumnats eh, principalment amb una discapacitat motriu i també cognitiva, i tenen altres eh, discapacitats associades, com poden ser sordesa, surde, ceguesa... Són plurideficients, per tant necessiten molts recursos, molta atenció de l de, del personal, del, dels adults, però també tenen molt, molts recursos, tenim molts recursos perquè aquest alumnat doncs, hi participi a nivell de comunicació, d'habilitats eh, d'autonomia personal. Els 34 alumnes de 3 a 20 anys es reparteixen en 7 unitats amb un màxim de 6 alumnes per tutor. S'hi han d'afegir dos nens que estan en un projecte d'aula inclusiva a l'escola Bressol Somriures. L'escola treballa un tema cada trimestre. En aquesta ocasió estan treballant els planetes. Són activitats molt sensorials perquè la tipologia d'alumnat de l'escola això ho demana, són nens que tenen grans discapacitats i per tant tot el treball es fa a través del de que és un treball molt més sensorial a nivell de la vista, a nivell de l'oïda, del tacte, dels gustos i per tant totes les activitats estan encarades a que ells a través dels seus sentits aprenguin diferents coses. No? De... A banda del PI, a Terrassa hi ha tres escoles més d'educació especial. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha rebut aquest matí l'alumnat i també l'equip docent participant en l'intercanvi entre l'Escola Badruna Vall i l'Escola Mater Dei de Brussel·les. L'acte s'ha fet al Saló de Sessions. L'Escola Badruna Vall i l'Escola Mater Dei de Brussel·les celebren des de fa 13 anys un intercanvi d'alumnes de secundària de caire lingüístic i cultural. Durant la seva estada a Terrassa, els estudiants visitaran els principals monuments i equipaments culturals de la ciutat i faran també sortides a Barcelona. una ciutat que ha viscut durant molts anys el teixit associat el a el teixit... Els alumnes de l'escola Labet han treballat aquests dies les entitats de cultura popular de Terrassa. Com a cluenda del projecte, aquest matí s'ha fet una cercavila des de l'escola i fins a la plaça del Vapor Ventalló. Els nens i nenes han treballat entitats com el Drac de Terrassa, la Papallona de Sant Pere, l'Esbarta Grenc, Castellers i Minyons, Bastoners, Geganters, El Bitxo o Els Diables. Els projectes es poden seguir a través d'un bloc que han obert i que es diu Obrim la capsa de les tradicions. Daddy, Daddy, Daddy. Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Obrim els esports parlant del Terrassa Futbol Club, que aquest diumenge rep la visita d'un històric del futbol català com és el Júpiter. Ens ho explica com cada divendres, aquí en directe, en Joan Gutiérrez. Joan, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. D'històric a històric, la setmana passada al Palamós, i aquest diumenge toca Júpiter. Bé, el Terrassa també és un històric. No, no tant com aquests, eh? També bé. és un històric, sí. és un club centenari, també. També, també. A punt dels 110 anys, ja. Sí, és un duel d'històrics, o un duel d'entitats centenàries. El que està clar és que el Júpiter ve molt més relaxat en aquesta visita a l'Olímpic, mentre que les urgències ve precisament pel quadre Garenc. I és que el Terrassa vol sumar la cinquena jornada consecutiva sense perdre, però aquest cop sí que està obligat a guanyar a casa si vol fer bo el punt aconseguit el passat diumenge a Palamós i així allunyar-se més del descens. Els de Toni Rodríguez reben el Júpiter en les baixes de Jou, Xavi Arnau i Òscar Hernando. L'estat anímic de la plantilla del Terrassa Futbol Club ha canviat radicalment amb els darrers resultats. Quatre partits seguits sense conèixer la derrota fan veure amb un major optimisme les últimes cinc jornades de la competició, tot i que els agarencs són conscients que la salvació no està garantida. Estan cinc punts per sobre dels llocs de descens, però els descensos compensats procedents de la segona B podrien arrossegar més equips. El punt aconseguit a Palamós no té sentit si diumenge no s'assumen tres contra el Júpiter a l'Olímpic. Els barcelonins, setens a la classificació, venen de guanyar 3 a 2 els granullers a la Berneda. Ho tenen pràcticament tot fet aquesta temporada, sense opcions de lluitar pel play-off i vindran sense pressió a la recerca d'una nova victòria. No serà un rival gens fàcil i que ens ho posarà molt difícil per treure els tres punts. És un rival que potser ja ho té tot fet i es deixa, es deixa bé aquí, juga sense cap pressió i treuen el millor que tenen. O sigui, no sé què en, pot, en puc, en trobar, sé els jugadors que tenen. Té un, dos estils molt definits en relació a si juga a Cucu o no juga a Cucu. Quan juga a Cucu poden ser, són més directes, buscant molt la profunditat que del joc. En canvi, quan no juga a Cucu és un equip que, que juga molt, amb, sobretot amb la, amb la referència de Quim Solano, que juga molt bé d'esquenes i més al peu, o sigui, ens podrem trobar dos tipus de jocs diferenciats. Jou per sanció i Xapi Arnau per lesió són baixes contra el Júpiter. Òscar Hernando, que es va retirar amb molèsties a Palamós, té molt difícil entrar a la convocatòria. Cristian López Carballo serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Altra... La temporada passada els Terrassa Reds van acaronar el títol de Lliga Catalana de Futbol Americà, però van acabar perdent amb els Argentona Vox. Aquest any, però, volen portar la Lliga cap a casa. El municipal d'Argentona acollirà demà a partir de les 5 de la tarda la final d'aquesta 28a edició. Els Terrassa Reds, després de derrotar precisament els vigents campions, els Argentona Vox, a les semifinals, s'hauran de veure les cares amb els senglars Falcons de Girona, un equip que barreja veterania i joventut i que presenta unes característiques similars a l'equip dirigit per Jordi Ventura, per la qual cosa es preveu una final molt equilibrada. Aquesta serà la cinquena final pels agarencs, que es van proclamar campions l'any 1996 i subcampions el 98 i 99, a més del 2015. Albert Vila, que ha fet el Dani avança, avança, si Demà arrenca una nova edició, la sisena de l'Oxfam Intermont Trail Walker. La prova de 100 quilòmetres arrenca a les 10 del matí des d'Olot, amb l'arribada final a Sant Feliu de Guíxols. Nou èxit d'aquesta competició solidària, ja que hi ha hagut rècord d'inscrits i també de recaptació. Dissabte a les 10 del matí als terrenys de l'antiga estació d'Olot es donarà el tret de sortida a la sisena edició de l'Oxfam Intermont Trail Walker. A partir de llavors, els participants, equips de 4 persones, tindran 32 hores per recórrer els 100 quilòmetres que separen la capital de la Garrotxa de Sant Feliu de Guíxols. Aquest any la cursa arriba amb un augment d'inscripcions, i és que hi participaran fins a 435 equips. Això són 80 equips més de l'any passat. Eh, per nosaltres, per Oxfam Intermont és, evidentment, és molt bona dada en molts aspectes. Eh, el principal que això suposa incrementar els donatius que els equips recapten, però el fet que cada any tinguem tants equips i, i amb increments tan, tan pronunciats, en, ens dona a veure que eh, el projecte agrada. Aquest augment de participants suposa també un increment de la recaptació, ja que cada equip per poder participar a la cursa ha recollit un mínim de 1.500 euros amb activitats solidàries que es destinen als projectes que Intermonoxfam du a terme a tot el món, centrant-se especialment en garantir l'accés a l'aigua potable. De moment ja són eh, més de 860.000 euros. L'any passat, en total, Eh, entre les dues edicions, perquè en fem dues a Girona, però també a Madrid, vam recaptar 940.000 euros, de manera que segur que, que aquest any també ho, ho incrementem. La de Girona és només una de les 16 Oxfam Intermontry Walkers que es duen a terme a tot el món en 11 països diferents. Doncs en aquesta sisena edició de l'Oxfam Intermont Trail Walker, un com més la presència d'equips de Terrassa serà habitual, un d'ells, l'Egra Cops Walkers, prendrà part per segon any consecutiu. Aquest equip, format per agents de la Policia Municipal de Terrassa, també ha fet rècord de recaptació i ha recollit 16.375 euros en diferents iniciatives solidàries organitzades aquests mesos com una tarda de màgia i circ, una marató de monòlegs al teatre principal, una caminada solidària o una sortida motera. Aquests diners, a Egera Cops Walkers, els repartirà a les entitats beneficiàries, la mateixa Oxfam Intermont i les associacions San Filippo Barcelona i Estiocitosis, que lluiten per la investigació contra el càncer infantil. <'ha de fer -ho> No deixem l'àmbit de l'atletisme. L'alimentació és bàsica tant pels esportistes professionals com pels amateurs. Ahir a la llibreria La Temerària es va presentar Esport en Cuc, una publicació d'Astrid Barquer que s'endinsa en l'alimentació esportiva i saludable. Entre els esportistes participants, en aquest llibre, l'Egarenc Jaume Leiva. Tenir uns hàbits alimentaris saludables és bàsic per a l'esportista del rendiment així com per a aquelles persones que practiquen algun esport o activitat física i volen estar bé amb el seu cos. Esport en Cook és un llibre que inclou 11 capítols pràctics amb un total de 33 receptes sobre alimentació esportiva. Astrid Barquer, nutricionista i especialista en cuina natural i saludable enfocada a l'esport, n'és l'autora. Aquest dijous ha presentat el llibre a la Temerària. Ho ha fet acompanyada de la garenc Jaume Leiva, un dels esportistes d'èlit que ha participat en aquesta publicació, així com els triatletes Laura Orgué, i Marcel Zamora, o la nedadora de sincronitzada Ona Carbonell, entre d'altres. En realitat és un llibre que és, són els bàsics per estar sa, és a dir, que el podria llegir tothom, no? Sí que és veritat que els esportistes, com que necessitem el nostre cos per fer esport, necessitem estar més sants encara, no? Aleshores, és la millor manera de cuidar la màquina alimentant-nos bé, però el pot comprar qualsevol persona. Esportistes d'èlit, bueno, potser també, però sobretot està destinat a l'amater que vol cuidar-se i que potser la finalitat bàsica no és fer marca o arribar en podi, no? Sinó gaudir del seu esport i poder tenir la seva vida esportiva al màxim de longeva possible, per tant, estan i no, no fent coses contraproduents pel seu cos. Jo vaig tenir molts problemes amb una marató el 2012 i a partir d'allà vaig haver de fer canvis en la meva alimentació eh, i vaig notar una millora de rendiment increïble. Llavors, si volia seguir amb aquest esport, que és de patiment, que hi ha un sobresforç diari, doncs havia de canviar coses de, de l'alimentació i, i, la veritat que es nota molt. Eh, no només els atletes d'elit jo crec que s'han de cuidar aquesta, aquesta vessant de, de l'alimentació, sinó tothom que vulgui fer esport i vulgui mantenir-se bé cada dia, doncs necessita una bona alimentació. Les receptes d'Esport en Cuc formen part d'un projecte audiovisual de l'empresa de productes ecològics Natursoy i es poden veure a través del canal de YouTube. Les passes i el coco. I ja. de... ja acabem amb un apunt d'Uquierba perquè la selecció espanyola masculina, la concentració que està efectuant a València, ha perdut aquest migdia, el tercer partit amistós davant l'Argentina per 4 gols a 3, francès. I acabo ja amb el punt de Waterpolo. Es reprèn la Lliga Divisió d'Honor masculina i femenina amb aquests partits pel que fa als equips de Terrassa. Demà a les 12, Mediterrani Club Netació Terrassa en categoria femenina. I a les 6, aquí a l'àrea olímpica, Club i Terrassa, Waterpolo Navarra. Molt bé, que hi hagi molta sort als dos equips I... de Waterpolo de la natació. I dilluns ho repassarem. Molt bé, Joan. Bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Adéu. Com eren els contes infantils republicans durant la Guerra Civil? Ara, gràcies a una exposició al Centre Cultural, ho poden descobrir. La mostra romandrà fins al dia 30 de maig i forma part dels actes de celebració dels 40 anys de vida de pedagogia de l'espectacle, coneguda en els seus orígens com a rialles. A vegades els contes infantils fan una tasca més enllà de la de distreure i ensenyar la canalla. En temps de guerra tot està permès i fins i tot cada bàndol fa servir els contes per fer propaganda de la seva ideologia. La Guerra Civil Espanyola no en va ser una excepció. Ara en podem veure una mostra al Centre Cultural de la mà de la Fundació Antigues Caixes Catalanes, el grup BBVA i la Fundació Torre del Palau. Concretament són produccions editorials entre 1900 i 1939 del bàndol republicà. És l'exposició itinerant Contes Infantils a la Guerra comissionada per Sergi Freixas i que cedeix la Fundació Antiga Caixa Sabadell 1859. La mostra s'ha inaugurat aquest dijous. Heu de pensar que aquests contes que teniu aquí, aquesta petita selecció d'originals, sobretot de les vitrines, són molt difícils de trobar, i més en aquest estat. Hem de pensar que les imprentes en aquell temps, estem parlant de contes del 37 i del 38, eh, pràcticament es feien en papers de molt mala qualitat i les impremtes col·lectivitzades estaven destinades pràcticament a fer altre tipus de propaganda. O sigui, estem parlant d'unes peces molt, molt, molt delicades. L'an aquest lleig, el gat amb botes, la gallineta roja, Ali, el teixidor d'alfombres o els nois de cara al poble són alguns dels contes exposats. Les escoles interessades també poden participar a la posada en escena del conte el més petit de tots de l'Ola Anglada, que es representarà en el marc de l'exposició. Aquest noiet és el més petit de tots el fill de la revolució, que ha nascut com una guspira o la fornal dels nostres homes tenassos i abnegats, forgen la gran obra humana i regeneradora de la lliberació del nostre poble. La mostra forma part dels actes del 40è aniversari de pedagogia de l'espectacle. Es pot veure al Centre Cultural fins al 30 de maig. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil acull la mostra tot plegat, un retrat de la Catalunya tèxtil recent. A partir de mostraris de les empreses catalanes, com ara els dissenys originals, les textures i els colors, podem conèixer el desenvolupament del sector tèxtil tant des del punt de vista social com tecnològic i econòmic. Un repàs per la indústria tèxtil catalana des de 1888, any de l'Exposició Internacional de Barcelona i l'inici de l'embranzida definitiva del sector fins a l'actualitat. Aquest període és el que recull el catàleg de l'exposició Tot plegat, un retrat de la Catalunya tèxtil recent que s'ha presentat aquest dijous a la tarda al Centre de Documentació i Museu Tèxtil. A partir de mostraris de teixits, estampats, puntes, cintes i gèneres de punt fabricats per les empreses del país i conservades en els centres que integren el circuit de museus tèxtils i de moda de Catalunya, s'ha esbossat aquest recorregut. La publicació acompanya la mostra del mateix títol que es va inaugurar el passat 17 de gener al mateix centre. L'exposició i el catàleg han estat produïts pel Circuit de Museus Tèxtils i de Moda de Catalunya. Doncs arriba el moment ja d'acomiadar aquest informatiu, tot recordant que poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Desitjar-los que tinguin molt bona nit i molt bon cap de setmana. Ara, a veure.